Júlia, què més? I el tovalló que tenies? Vinga. I què és? Has de posar un tovalló així més. Així. I ara anem a buscar l'esmorzar. Marc. Què esteu dibuixant? Oh, que bé! A veure, Anna, m'expliques aquest dibuix? Explica'm. Una reina. Aquí està la reina, la corona. Ens ho apunto, mira, te'l guardaràs. Marina. Oh, aquests nens com treballen! Tens un germanet que es diu Pedro. Tres. I la mona. I el Carles. Gran nena, que sí. Molt bé. Què fas tu? Què estàs fent? Júlia, que fas coses amb les boletes? Que fas boletes? Pues una miqueta més, Marc, i ja està, va? Enganxa-li aquí els rajos de sol. Home, potser veiem la ruta que sí. Oh, nen, preciós aquest sol, Quins són, Marc? Mira que diu l'Anna, com que estàvem fent un sol de plastilina, està sortint el sol. Mira el cel, està sortint el sol. Se'n van els llums de sol fent plastilina, Ja estàs fent molt maco, bé, que preciós. Preciós. Ja no Jo ja m'encantaria les mates dibuixar-hi, perquè si no... Què? I ara? Aquesta classe de ninitos? I les boletes? Que està bo l'esmorzar. I trec la bata de mi que s'han tirat l'aigua per sobre. Què et diu? Que té una cosa valent. Ves a fer pipi, Marc, ves. Ves? Aran, que està bo l'esmorzar. Opa, quin entrepà. No? Doncs Marina, què? Què vols, Bet? Cuca. Bet, què vols? Tens pipi? Doncs deixa això aquí. Té aigua, no li puc posar perquè té aigua. No fessis, Xavier, i el plàtan? Ja te l'has menjat, el plàtan? Carai. Oh, quina gana que tens, ara. Et faràs gran? Marina, Que bé. Marina, que està bo. Ai, que no tenies un... Ja, sí? Ara Bet, que vas a fer pipi? Bet, que vas a fer pipi? T'ajudo?